La Festa Major de Martorell ha arrencat amb tota la força de la tradició i la música. La jornada ha començat amb la plantada i la cercavila del seguici festiu pels carrers del centre, amb gegants, capgrossos, bastoners, diables i la martocada. El pregó de Pep Plaza a l'Ajuntament ha posat el punt d'humor a la plaça de la Vila, seguit dels balls del seguici. Tinc l'experiència que quan jo parlo la gent no li fa massa gràcia, però els personatges que m'acompanyen es veu que tenen més gràcia que jo. Aleshores vaig pensar, no escriguis res i fes un pregó imaginari. L'alcalde Xavier Fonollosa també ha volgut desitjar que tothom gaudeixi d'unes festes vibrants, però amb respecte i responsabilitat, recordant la importància de la convivència, la seguretat i la sostenibilitat per fer de la festa major un èxit compartit per tothom. Que la gaudim i la gaudim molt, però també demanem que la gaudim, com ha dit el Pep, que la gaudim amb seny, amb civisme, amb respecte, perquè serem molts, ens ho passarem molt bé i és aquell moment per oblidar totes les cabòries, els problemes i tenim aquests 3 dies per passar-nos-ho molt bé. A la nit, el cinema a la fresca ha portat Grup 4 a la plaça de l'Església, mentre que la cercanit ha fet ballar al públic amb la Cebres Marching Band, amb una explosió de diversió que ha finalitzat cap a les 2 de la nit. A partir de mitjanit, la música més boja ha fet vibrar la plaça de Santa Maria amb l'energia dels DJs Àlex Martín, Santi Capra, Joan Ertegoitia i els Zumpalumpas en una festa petarda plena de llum, color i orgull. Divendres continua més festa amb visites teatralitzades, el concert vermut d'Americanus, el festival Holy Colors, sardanes, l'espectacle El substitut de Pep Plaza, el correfoc i, a la nit, el concert de Musca i el Vaparí Tour de Flashback.